fenomen meteorològic advers és aquell fenomen en el qual les variables meteorològiques poden arribar a adoptar valors extrems i que pot causar danys personals o materials importants i, per exemple, ens pot afectar en el nostre dia a dia. Però són sobretot fenòmens en els quals algun dels valors meteorològics adopta un valor extrem. Gràcies a la investigació i la recerca s'ha anat avançant i millorant la capacitat de pronòstic d'aquests fenòmens meteorològics extrems i actualment hi ha una gran capacitat de preveure'ls amb certa antelació i de fet també s'ha millorat molt el que és l'alerta primerenca, que és avisar amb prou antelació a la població i als responsables de gestionar les emergències. Sí que hem observat que al llarg de les últimes dècades s'han augmentat l'impacte dels riscos naturals, però sobretot associat a l'impacte d'aquesta exposició i aquesta vulnerabilitat. I, per tant, el canvi climàtic hi afectarà, però també hem de tenir en compte que afectarà la forma en què ens protegim i ocupem el territori. Si ocupem una zona de risc, quan es produeix un fenomen meteorològic extrem és més probable que produeixi danys.